Ei, tio, et passo una captura de les analítiques del canal de YouTube? Fliparàs, no sé què fer, tio. Que bèstia. Però molt, eh? Mira. Què faig? Ojo, no? He de fer alguna cosa. I ho faig ja. Vinga. Iepa! Hola, què diuen els meus pares? Aquí el nebot supercool del Refi Rider i estic aquí que m'he colat al seu setup de youtuber per fer una llista super random de les millors motos, de les motos més xetades de 125 centímetres cúbics, per aquests que tot just us acabeu de treure el carnet A1 o els que sou una miqueta més ganàpies però que us esteu traient el carnet de cotxe no us teniu passat encara a treure-us la dols de la moto. Després de la intro comencem a veure supermotos que faran que els vostres crash perdin el cul! Ha! I és que el mercat del 2022 de les motos és de locos el que està sortint aquí ara mateix, és de locos el que veureu. Anem a començar per les motos superesportives, com és la Aprilia RS 125 GP Replica, un pepino de moto espectacular, us la deixo aquí, mireu-vos-la bé, perquè és una moto que podeu fardar molt. La següent moto dins aquest rang esportiu de les motos pepineres, que en diuen els vells, en diuen les pepineres, és la Yamaha IZF R125, una moto que acaba de sortir amb una estètica nova aquest any, que és per... It will blow your mind, ok? Aquí la teniu, BAM! Continuem amb el segment de la Supersport 125, aquesta és l'última, una moto que pot ser molt ugly o pot ser molt nice, d'acord? Depèn dels vostres gustos, però no deixareu a ningú indiferent, és una moto que crida molt l'atenció de seguida que es veu, a part que es veu que es porta de nassos, és una moto super guapa de conduir, que és la KTM RC 125. Pam! Aquí la teniu! Vale, ara ja que hem vist aquestes motos superesport, canviem de rang i ens n'anem al segment de les Naked, les motos Naked, que els d'avui dia, la generació Z, estem molt ficats en això de l'anglès. Mira, jo us he vist a les classes d'anglès i sou malíssimos, vale? Malíssimos sou. Però és igual, ens anem al segment de les Naked i ens estrenem aquest segment amb una FB Mondial Piaggio 125, una moto que no havia vist mai a la meva vida, però és espectacular, és guapíssima, amb alerons aerodinàmics com si hagués de treure 200 cavalls i s'hagués d'aixecar. Espectacular, d'acord? Guapíssima aquesta moto. Continuem amb una de les clàssiques, una de les que porta més temps aquí al mercat, que és la Kawasaki Z125, és la germana més petiteta de la família de la que té Motiet, el Racer Rider, d'acord? ¡No s'han pillat! Una altra moto del segment Naked que és espectacular, que també és líder en ventes, és la Yamaha MT-125, que és molt guapa, amb l'estètica renovada com les seves germanes grans, té el mateix tipus d'estètica a rotllo Transformers, i no deixareu indiferent tampoc a ningú si passeu pel carrer amb aquesta moto. Els vostres crash diran yeah! Yeah, baby, yeah! La següent i última d'aquest segment Naked esportiu és la tipiquíssima, que des de fa molts anys també la veieu per tot arreu perquè la té tothom, però si la té tothom vol dir alguna cosa, que és la KTM 125 Duke, una moto preciosa com totes les Dukes que hi ha al planeta. Canviem de segment i ens n'anem a les Naked, però estil neo-retro que en dieu, aquests young people. La primera és la Benelli Leoncino 125, una moto molt assequible, que és molt guapa, és així rotllo gairebé Scrambler, que és molt diferencial de totes les motos que us he ensenyat fins ara. No podia faltar una moto de la marca Lada. La Honda CB 125R és una moto espectacular, guapíssima, també amb estètica neo-retro, i crec que és una moto que va molt al pego, és una moto super fiable com totes les motos de la marca Honda, per tant, si compreu aquesta moto, teniu és la compra assegurada, d'acord? És una pedaç de moto guapíssima. I si cap d'aquestes motos us agrada, si el que us va a vosaltres és una mica més el rotllo custom, tenim una Leonard Plider 125 espectacular. És l'única moto custom 125 que jo crec que és guapa, totes les altres no m'agraden i aquesta la trobo guapíssima.
Us ensenyo aquí ara i diguem què us sembla a vosaltres. I això és tot, nois i noies, boys and girls. Això és tot pel vídeo d'avui. No abans dir-vos, si voleu que em posi en contacte amb aquests concessionaris d'aquestes motos i que em faci el vídeo de prova d'alguna d'elles, poseu una F ben gran en el xat, d'acord? Una F ben gran en el xat, tots vosaltres. Demostreu-me que també sou gent jove els que m'esteu seguint al canal de YouTube i podré portar-vos vídeos de motos 125 perquè vosaltres ben aviat m'acompanyeu a les quedades de subscriptors. Recordeu, avui és dijous, demà passat, dissabte, ens veiem a les 9 del matí, els joves i els vells, que em mireu, d'aquests de més de 65 anys, i tothom qui vulgui, a l'Auto Viena, bueno, al pàrquing del Viena, a les 9 del matí, fins a les 10:30 estarem esmorzant i coneixent-nos, i a partir de les 10:30 sortirem de ruteta, farem una foto molt guai en un lloc que tinc pensat preciós, i acabarem de fer la ruta fins a arribar a Manresa, i cadascú a casa seva, i moltes gràcies per haver vingut, que us estimo tots, que vagi molt bé. Si us agrada el vídeo, doneu-li molt de carinyo, doneu-li un bon like, subscriviu-vos i activeu la campaneta i compartiu-lo amb els vostres pares perquè veien aquestes motos mamadíssimes, xatadíssimes, que no surten a cap dels luts al Fortnite. Que vagi molt bé, xau, xau!